dia des del confinament i benvinguts en aquesta nova càpsula de Història d'Andorra oferta pel Centre d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans. Precisament els amics d'aquesta entitat em van convidar a participar en aquest cicle tan interessant amb una xerrada d'un tema que conec bé perquè he treballat recentment. El meu nom és Carles Gasconchopo, sóc historiador i us parlaré dels orígens d'una institució cabdal en la història del Principat d'Andorra, els orígens del Consell de la Terra. L'estudi sobre aquest tema el vaig dur a terme l'any passat a proposta del Consell General del Principat d'Andorra i en el marc del 6è centenari de l'elaboració d'un privilegi al qual se li atribuïa un caràcter fundacional d'aquesta institució. Estem parlant del privilegi del bisbe Francesc de Tovia, emès l'11 de febrer de 1419, a petició dels andorrans pel qual els autoritzava a elegir els seus representants una vegada a l'any per gestionar els seus propis afers. Tradicionalment, aquest privilegi se li ha atorgat, almenys des de principis del segle XX, se li ha atorgat aquest caràcter fundacional del Consell de la Terra, però una lectura atenta del privilegi ja ens dona una pista, i és que en cap lloc parla d'una fundació, d'una creació d'un òrgan nou, sinó d'una regularització d'un òrgan que en principi ja existia, tenia una existència anterior, i si no, de fet hi ha una pregunta que ens permet valorar aquesta impressió, i és si realment el bisbe va atorgar aquest privilegi als andorrans a petició seua, qui havia nomenat els representants dels andorrans per anar-li a fer aquesta sol·licitud al bisbe. Bé, d'alguna manera la resposta ens arriba de la mà d'un document una mica posterior, però que recull documentació anterior. Estem parlant del llibre de les ordinacions del Consell de la Terra, recopilat a principis del segle XVI per l'escrivà del Consell, Miquel Ribot de Xirivall, el qual identificava un privilegi de l'any 1289 i signat pels artífecs del que serien els pariatges d'Andorra, és a dir, el bisbe Pere d'Urx i el comte Roger Bernat III de Foix, pel qual autoritzava en els andorrans a plegar-se amb un consell, que seria el precedent del Consell de la Terra. Si més no, en aquest document de principis del segle XVI identifiquen perfectament aquest Consell incipient de 1289 amb el Consell de la Terra ja vigent aleshores, a principis del segle XVI. De tota manera, encara segurament hauríem d'anar força temps més enrere a l'hora de detectar les primeres evidències d'aquesta capacitat assembleària que tenien els andorrans, o més ben dit, que havien sabut conservar malgrat tota la pressió de la dinàmica feudal que en molts altres llocs veïns, com ara Bescarà, Nos de Civís, Arcavell i molts altres, havia d'alguna manera sotmès les comunitats locals a la pressió d'aquests senyors feudals. Sembla ser que Andorra, i segons ha estudiat l'historiador Roland Viader, la dinàmica va ser sensiblement diferent i les comunitats andorranes van saber mantenir prou vigor per conservar una capacitat de negociació col·lectiva amb els principals senyors de referència, és a dir, el bisbe d'Urgell i el comte d'Urgell. I d'aquesta manera van mantenir amplis espais de capacitat de gestió sense haver d'atribuir-la a aquests senyors feudals superiors. Això en gran mesura és degut a la cohesió interna de la societat andorrana que va permetre als andorrans conservar aquestes capacitats, a diferència del que passava en altres indrets. Aquesta capacitat negociadora documentalment ja la registrem al segle XII, però els seus orígens segurament són força anteriors. Es canalitzava a través d'una mena d'òrgan assembleari que la documentació recull amb el nom de les vistes. Una vista seria un aplec d'una sèrie nombrosa, en principi, de representants de les cases d'Andorra, que recordava a les assemblees judicials i militars d'homes lliures
aplegada sota l'autoritat comtal. De fet, tot això podria tenir uns certs orígens vinculats amb l'època en què els comtes eren realment uns funcionaris de caràcter públic nomenats per al monarca. És a dir, estaríem remuntant-nos segurament a èpoques carolíngies o postcarolíngies, és a dir, èpoques realment molt endarrerides que trobem documentades en el cas d'Andorra almenys en el segle XII. Concretament hi ha dos episodis molt celebrats en la historiografia d'Andorra, que són les dues concòrdies, la de 1163 i la de 1176, que de fet no deixen de ser vistes fetes pels andorrans davant dels seus senyors. No obstant això, no obstant aquesta perspectiva, a finals del segle XII i a principis del segle XIII la situació comença a canviar radicalment de forma més aviat desfavorable per a les comunitats andorranes. Aquestes comunitats es veuen molt afectades ja per la dinàmica de violència que està caracteritzant tot aquest territori pirinenc i que es basa en gran mesura en la conflictivitat entre l'Església d'Urgell i els vescomtes de Castellbò, continuada pels seus successors, els comtes de Foix. A més, els andorrans es troben amb unes noves necessitats de caràcter econòmic que fan que la seva capacitat de resistència, podríem dir, davant de les pretensions senyorials es vegi notablement tocada. Bàsicament, aquestes noves necessitats econòmiques se centren en una progressiva externalització de les bases de l'economia andorrana. Sobretot degut a la importància que està prenent a partir d'aquest moment la transhumància de llarga distància, una transhumància que exigeix tenir per als ramats dels andorrans un pas franc de cares a les pastures d'hivern, a les terres de la plana, a través de territoris controlats pels senyors feudals. Bàsicament estaríem parlant de els dominis dels bisbes d'Urgell o de l'Església d'Urgell, per un cantó, i dels vescomtes de Castellbò i els seus successors, els senyors de Foix, per un altre cantó. Això, com hem dit, afebleix aquesta capacitat negociadora dels andorrans, o més que afeblir-la, la condiciona enormement, com també ho condiciona el fet de que es perd una figura que havia arbitrat els conflictes en aquest territori, una figura cabdal, que és la figura del comte d'Urgell, amb la mort del comte Ermengol VIII l'any 1209. No és que amb això s'extingeixi aquesta figura del comte d'Urgell, però a partir d'aquest moment els comtes d'Urgell, ja d'una altra dinastia, d'una altra casa, se centraran més en els problemes del sud de l'antic territori del comtat d'Urgell i aniran oblidant progressivament els problemes, que no són pocs, que havien deixat a les terres del nord. Així mateix també cal comptar amb la presència de poderoses escortes armades dels diferents senyors feudals en lluita, sobretot de l'Església d'Urgell i dels comtes de Foix, en terres andorranes i en les seues immediacions. Amb tot això, les comunitats andorranes es van veure empeses a unes formes cada cop més explícites i arbitràries de domini senyorial, que culminarien amb una sèrie de renúncies per part dels andorrans dels seus tradicionals drets i, finalment, amb la seva submissió als dos grans senyors feudals, el bisbe d'Urgell per un cantó i el comte de Foix per un altre. Aquesta submissió definitiva es produiria en el cicle del darrer quart del segle XIII, que coneixem sobretot coneixem pels dos pariatges, però que també caldria tenir en compte per la renúncia explícita que fan els andorrans a les seves capacitats jurisdiccionals a l'any 1275 davant del comte de Foix. Amb tot aquest context de competències minvants i tot just establert i consolidat el règim dels pariatges, el règim del cosenyoriu, els dos senyors, és a dir, el bisbe d'Urgell i el comte de Foix, van aprovar l'any 1289 unes ordinacions que atorgaven als andorrans una certa capacitat molt limitada, però una certa capacitat normativa de caràcter més aviat intern, bàsicament per regular ells mateixos la seva capacitat d'accedir als comunals, d'accedir i aprofitar-se'n a nivell individual de les terres comunals, i també per repartir-se la quantitat que havien de pagar en concepte de quèstia deguda un any a cadascun dels dos cosenyors.
Es tracta, aquesta nova cap, aquestes ordinacions es van canalitzar a través d'un òrgan de caràcter assembleari, però molt informal i totalment circumstancial, és a dir, que es reunia quan una circumstància concreta així ho requeria, almenys de moment. La gran diferència dins la continuïtat d'aquesta capacitat assembleària dels andorrans, la gran diferència entre les vistes comtals anteriors i aquest nou òrgan, que ja ho diguem, seria l'embrió del futur Consell de la Terra, està amb el fet de que les vistes comtals responien a la condició dels andorrans com a homes tinguts per lliures, homes amb plena capacitat d'obrar, i en canvi aquest nou òrgan, que amb el temps seria això, el Consell de la s'anomenaria Consell de la Terra, responia a una concessió graciosa dels nous senyors en el marc del consenyoriu establert pels pariatges. Que és, diguéssim, des del punt de vista de la fonamentació jurídica, és molt diferent. Malgrat tot, aquest òrgan tan modest, d'orígens tan modestos, seria l'embrió d'un òrgan que, amb les ampliacions sostingudes de competències i amb l'adaptació a nous contextes jurídics, esdevindria, molts segles a venir, l'actual Consell General del Principat d'Andorra. Una d'aquestes grans adaptacions d'aquest modest òrgan inicial creat el 1289 seria el privilegi precisament de Francesc del bisbe Francesc de Tovia, pel qual el qual establia una un caràcter electiu dels seus representants que passarien a ocupar el càrrec al llarg de tot un any, de manera que es fixaria aquest òrgan en el temps i s'iniciaria el camí de la seva institucionalització. Però en qualsevol cas, cal tenir en compte que el privilegi de 1289 és l'origen remot de l'actual Consell General del Principat d'Andorra i, per tant, el Consell General el podem considerar com un dels òrgans parlamentaris més antics de tota Europa que encara està vigent a l'actualitat. Bé, això seria la meva aportació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Que passeu un bon confinament, cuideu-vos tot molt i fins aviat.